Em preocupava que pel fet del meu perfil de ser una dona jove, el llibre s'encaixara molt en, primer, que sembla que la literatura escrita per dones és només per a dones, i després també em feia por de dir de ser tan jove que s'encaixara només en literatura juvenil. Per això vaig buscar un poc que hi haguera tanta representació diferent i que poguera apel·lar tant a mon pare, que és un home adult, com a la meva millor amiga, que és una dona jove, no? Aleshores, l'escriptura ja va ser en aquest objectiu, i després, quan vaig començar a parlar amb l'editorial, amb Bromera, sí que, per exemple, recorde, d'esta promoció va eixir un book trailer i que a mi em va fer molta impressió perquè les dones que representen les protagonistes del llibre són actrius de l'Escola Municipal de Picassent, que són dones que han patit violència de gènere, no? Aleshores, per a mi va ser molt impactant veure el book trailer, i me'n recordo que treballant el guió del book trailer sí que jo fugia molt de dir no vull que sembli un anunci del 016, perquè n'hi ha moltes vegades que les campanyes institucionals no arriben o semblen, com a mi m'he donat la sensació, que són un poc superficials i no arriben als problemes o a les dicotomies que tenim en el dia a dia, tant homes com dones, no? en aquest tema. I després també recordo que es va fer una polsera de tela en col·laboració amb la Fundació Alana, que també busca ajudar a persones en situació de risc i d'exclusió social, i aleshores el llibre es venia amb aquesta polsera i el que se recaptava anava per a aquesta fundació. Aleshores, em va agradar molt aquest procés de promoció amb l'editorial, perquè era com, a partir d'un llibre i una història de ficció, poder tindre un impacte real, no? I vam estar en contacte amb la Fundació Alana, que jo no la coneixia i em va semblar molt guai el treball que feien, i també amb aquesta escola de teatre municipal, que també crec que fa un treball molt important.